El Mediterrani és un mar relativament petit. Com el seu nom indica, es troba pràcticament tancat entre grans masses de terra. Medi vol dir intermig i terraneum, terra. Per aquest motiu, les seves marees són gairebé inexistents. El clima mediterrani és molt característic i particular. Representa una superfície molt reduïda de la biosfera, tot i que es troba present als 5 continents en petites regions. Les aigües de la Mediterrània banyen 46.000 quilòmetres de costa. Aquesta distància és la que recorreríem si féssim la volta al món per l'equador. És un mar força ric, on hi viuen el 10% dels organismes marins coneguts, i, en canvi, representa només l'1% de l'aigua marina mundial. A la zona litoral és on s'hi concentra la major biodiversitat, però també s'hi desenvolupa una gran activitat humana des de fa molts i molts anys. Aquest fet ha convertit el Mediterrani en un dels mars amb més problemes de sobrepesca i contaminació de tot el món. Per aquest motiu, la gestió dels recursos naturals és un repte del present i del futur. Quan ens submergim i observem el fons marí, descobrim que és ple de vida a la majoria d'indrets. S'hi troben organismes de tota mena. Molts d'ells criden l'atenció perquè viuen subjectes al fons. No els cal desplaçar-se perquè s'alimenten del que els hi arriba de l'aigua dels voltants. El Mediterrani és un mar temperat. Als ambients costaners de poca fondària, la llum és abundant. Aquesta llum afavoreix la proliferació de les algues, que recobreixen les roques gairebé en la seva totalitat. El paisatge submarí es troba dominat precisament per aquests organismes fotosintetitzadors, que són relativament senzills. Tenen un origen evolutiu molt divers i una funció molt important dins l'ecosistema. Són els productors primaris i posen a disposició d'altres organismes aliment i espai per refugiar-se. També hi destaquen les praderies de fanerògames marines, plantes que es van originar a terra però que van tornar a viure al fons marí. La posidònia oceànica és molt abundant al Mediterrani. Aquesta planta creix principalment en fons de sorra i pot ocupar grans extensions, convertint-se en un refugi ideal per a multitud d'organismes. Fa relativament poques dècades que els éssers humans ens hem endinsat a les profunditats amb escafandre autònom. Aquest invent ha facilitat l'accés dels científics al medi subaquàtic per poder observar de manera directa els organismes bentònics, és a dir, aquells que viuen en relació directa amb el fons. Avui estem a la Casa del Mar, que és un centre d'interpretació de la natura, que està situat a Lloret de Mar. Donem suport logístic a equips d'investigadors. També es desenvolupen tasques de divulgació entre la població, sobretot entre els nens, des de sigui escoles o altres grups, no? Per donar a conèixer també tota aquesta tasca científica que si no quedaria en un calaix. Des de la Casa del Mar us presentem aquest reportatge seguint la feina que fan un grup d'investigadors relacionada amb estudis fets aquí mateix a la Costa Brava. El objetivo de este experimento ecológico es ver cómo los elementos del fondo del paisaje del mar, cuales la roca, la posidonia o la arena, influencian la relación entre erizos y depredadores. Naturalmente, para poder ver cómo elementos del paisaje pueden influenciar ciertos procesos ecológicos, es necesario tener un mapa. Para realizar el mapa del área de estudio, sacaremos fotos del fondo del mar. El primer paso será dividir el área de estudio utilizando una malla virtual hecha de subcuadrados, y donde cada subcuadrado representará una foto en el espacio real. Entonces mañana, si hará buen tiempo, lo que haremos será empezar transectos en el fondo del mar de fotografías. A sota l'aigua, els investigadors instal·len quadrats de 4 per 4 metres amb caps, estaques i martells. Cadascun dels quadrats es fotografia i es posiciona en un mapa real. Es marquen els punts amb una boia inflable. Cada posició s'enregistra amb un aparell GPS des de la superfície, on una persona va seguint totes les operacions. Per tal de dur a terme aquests treballs, cal molta planificació i coordinació entre tots els membres de l'equip.
Bueno, ahora ya tenemos todas las fotos y entonces lo que tendremos que hacer será procesarlas uno a uno para llegar a conocer cuál es la superficie de roca, posidonia y arena del área de estudio. Una vez que tenemos estas informaciones, las introduciremos en un programa informático que nos permitirá posicionar en el espacio estos elementos y entonces realizar un mapa detallado del fondo del mar. A partir de aquí, el mismo mapa lo podemos imprimir en un papel vegetal y utilizar debajo del agua para la instalación de la parte ecològica del experimento. Al fons marí, tal com passa a terra, els organismes vegetals es fabriquen el seu propi aliment. Realitzen la fotosíntesi amb la llum del sol i alliberen oxigen a l'aigua. Al mar, però, obtenen les sals minerals i el diòxid de carboni necessaris per al procés principalment de l'aigua. A les zones costaneres de la Mediterrània, la salpa i l'eriçó de mar són els principals herbívors. Juguen un paper molt important, ja que s'alimenten de grans quantitats de vegetals. La seva funció ecològica és comparable a la dels grans herbívors terrestres. Alhora, els eriçons són depredats per alguns peixos, cargols o altres invertebrats. Des de fa segles al Mediterrani, com a la majoria dels mars del món, el rol del gran depredador l'ocupa l'ésser humà, que s'alimenta d'un nombre molt elevat d'espècies marines. Els eriçons de mar pertanyen al grup dels equinoderms. També dins d'aquest grup trobem els cogombres o espardenyes, que obtenen el seu aliment filtrant grans quantitats de sorra. Les estrelles i les ofiures, característiques pels seus llargs braços, també són equinoderms. Els eriçons estan dotats de multitud de punxes. Són espines articulades amb la closca i es poden orientar en totes direccions. Mirant-los de ben a prop, es pot veure que, entre les punxes, també tenen una sèrie de tentacles. Són els peus ambulacrals i fan funcions molt diverses. La més evident és la locomoció. L'eriçó de mar que millor s'ha estudiat a la Mediterrània i que es pot trobar en molts restaurants és el conegut amb el nom científic de Paracentrotus lividus. Aquest s'alimenta voraçment d'algues i fanerògames marines. Té la boca situada a la part inferior del cos i està formada per 5 potents dents. Gràcies a les funcions sensorials que també tenen els seus peus ambulacrals, localitzen l'aliment i se l'apropen a la boca. Els eriçons de mar, precisament per la seva condició herbívora, poden arribar a transformar el paisatge submarí. Allà on s'hi apleguen molts individus, queden les roques aparentment pelades. En canvi, en indrets on no hi ha eriçons, les algues frondoses proliferen en abundància. Inevitablement, les poblacions de garotes formen part d'un equilibri delicat entre les comunitats algals i els seus depredadors. Es cobreixen amb tota mena d'objectes que troben al seu voltant. Sembla que és un sistema de camuflatge per evitar els depredadors. Sovint els eriçons ens acaben oferint imatges insòlides. De totes maneres, la robustesa de les punxes dels eriçons grossos fa que pràcticament no tinguin predadors. En canvi, els més menuts són molt fràgils i no confien en el rudimentari camuflatge dels seus pares. S'amaguen a sota les pedres per fugir dels peixos, els seus principals depredadors. Si tombem alguns rocs en aquests fons, no és gaire difícil trobar-los amagats junt amb altres organismes que també fugen dels mateixos predadors. El cicle de vida dels eriçons consta de diverses etapes. Com molts altres organismes, els eriçons i els cogombres de mar alliberen de manera sincronitzada els ous i l'esperma a l'aigua. Un cop s'ha produït la fecundació, s'origina una larva que viu en el plàncton. Es desplaça durant prop d'un mes surant dins l'aigua de mar i dirigint-se allà on els corrents la portin. Finalment, la larva comença un procés de metamorfosi que la porta de nou cap al fons del mar. Li comencen a sortir les punxes i es transforma en un minúscul eriçó que va passant per diferents fases de creixement fins a convertir-se en adult. Per tal de capturar aquestes larves i aquests petits eriçons i estudiar-los a fons, els investigadors instal·len uns raspalls que queden suspesos entre dues aigües. Actuaran com una pista d'aterratge perquè aquests i altres organismes planctònics s'hi enganxin.
Cada raspall està numerat i es recull dins d'unes bosses de plàstic segellades hermèticament per no perdre cap organisme que hi hagi aterrat. Més tard, al laboratori, els raspalls i les bosses es netegen amb aigua corrent per tal de recollir tots els eriçons assentats. El contingut filtrat es recull en pots petits per tal de classificar les diferents mostres i, posteriorment, observar-les a la lupa binocular. En aquest tipus d'estudis és important tenir la metodologia molt clara i aplicar el mateix procediment a totes les mostres. Durant tot el treball, raspalls, bosses i pots estaran etiquetats individualment. D'aquesta manera no es perdrà informació pel camí i es podrà saber d'on provenia cada mostra. Qualsevol persona és capaç de captar la composició del paisatge al seu voltant i interpretar-la segons les dinàmiques causals i els processos que poden haver portat a conformar-la. La ciència en general intenta sistematitzar el descobriment dels processos que porten als diferents patrons que observem a la natura. Una manera de fer això és mitjançant la reproducció de la dinàmica d'un possible procés fent experiments. Concretament, volem descobrir si la mortalitat de les garotes dins de l'àrea estudiada és homogènia o, si no és així, amb quins elements del paisatge està relacionada. Per comprendre com funciona la natura, cal estudiar les causes que fan que sigui com és. Si, per exemple, s'observen molts eriçons en un indret i pocs en un altre, els ecòlegs intenten estudiar quins són els processos que determinen el perquè de cada cosa. A vegades, només observant un patró no és suficient per poder resoldre l'enigma. Llavors cal moure deliberadament les peces del sistema i fer experiments. Ahora mismo Jordi y Eduardo están bajando a recoger los erizos que hemos dejado ayer por la noche aquí y luego hoy vendrán con nosotros hacia el punto del experimento, donde instalaremos el experimento. Bueno, contando los nudos y tal... En total s'han recollit prop d'un centenar d'eriçons per tal de muntar aquest experiment. Amb molta cura i evitant els òrgans interns dels animals, es punxen cadascun dels eriçons. La part més fràgil dels animals i que cal evitar són les gònades. Els biòlegs travessen el cos de dalt a baix amb una agulla hipodèrmica. A continuació hi passen un fil pel seu interior que té una longitud sempre de 50 centímetres. Com si d'un palangre es tractés, van enfilant totes les garotes una rere l'altra i les van ordenant en una caixa de plàstic que més tard s'enduran cap a les profunditats. Lo que estamos haciendo ahora es acabar de programar las cámaras para ponerlas debajo del agua. Las estamos configurando para que tomen una foto cada minuto y así poder tener imágenes de la depredación en el tiempo de muestreo. Está todo listo. Solo los 8, Solo los 8, son piquetas. ¿son piquetas todas? Son todas piquetas. Luego ¿Esto también? Sí, bueno, según lo que he visto yo, ahora igual vamos y tenemos una sorpresa. Vamos así. Si necesitamos ladrillos, esta la dejamos. Vale. La 7, la 8, la 9. No, la 9 no la podemos hacer porque no tenemos los números. Y si dejamos alguna, la dejamos, volvemos, cogemos los ladrillos y volvemos a poner. Volver. Vale. Volver. Va, nos vemos en un ratito. A ver. Per saber si l'hàbitat influeix en la depredació, els investigadors han dissenyat el següent experiment. Consisteix en deixar garotes marcades sobre diferents taques de Posidònia, per comprovar si la depredació que pateixen canvia d'un lloc a l'altre. Aquesta planta acostuma a créixer a la sorra, però també es pot desenvolupar damunt les roques. En aquest cas, fixen els eriçons al fons utilitzant maons. En canvi, quan les plantes creixen a la sorra, ho podran fer de manera més senzilla amb una piqueta. Aquest procediment s'anomena internacionalment tethering. Consisteix en lligar els eriçons per evitar que aquests marxin i que tots tinguin la mateixa capacitat de moviment per a trobar refugi. Per altra banda, el fet de tenir-los lligats a un element fix fa que es puguin tornar a trobar en dies successius i que siguin identificables individualment.
D'aquesta manera es podrà marcar en un mapa quin eriçó ha estat depredat en cada moment. A la natura hi ha infinitat de variables que poden determinar que un procés concret sigui d'una manera o d'una altra. Normalment els científics es plantegen una hipòtesi inicial i pressuposen quins factors intervenen en allò que volen estudiar. Quan es planifica un experiment, s'intenta controlar el màxim nombre de variables. Una manera de controlar-les és aïllar-ne algunes per evitar que actuïn. D'aquesta manera es podrà focalitzar l'atenció només en l'efecte produït per les variables que es volen estudiar. Sempre que es fan experiments en base científica, s'han de repetir. És el que s'anomenen rèpliques. Per aquest motiu, en l'experiment de les garotes se'n posen 3 a cada taca de posidònia. Com que es vol veure l'efecte del paisatge, es procura controlar els factors que no hi estan relacionats. S'intenta que la mida dels eriçons, el temps que estan exposats a la depredació i el marge de moviment que tenen per amagar-se siguin sempre els mateixos. D'aquesta manera, si es troben diferències, es podran atribuir a altres factors. Aquells que són diferents per a cada eriçó. En aquest cas, els principals factors que es volen observar són la mida de les taques de posidònia, la distància de les taques a les pedres o a la sorra i la proximitat entre les taques, que en definitiva és el que es pretén estudiar. Durant tota la immersió, per tal de tenir cadascun dels eriçons controlats, es pren nota de les operacions realitzades en el mapa i en diverses taules. Finalment, abans de sortir de l'aigua, deixen instal·lades diverses càmeres de fotos. A primer cop d'ull sembla que les garotes estan sempre quietes al mateix lloc, però no és així. Gràcies als darrers avenços en la presa d'imatges, es podran captar els seus moviments, que són excessivament lents per ser observats durant la immersió. Hoy es una buena noche para poder, porque el mar está muy calmado, para poder ir a ver la actividad de los depredadores de los erizos. Si tenemos suerte, podremos sorprender alguna dorada mientras caza, moviéndose entre hábitats diferentes, buscando erizos, o incluso sorprender algún eremitaño crustáceo dentro de manchas de posidonia, cazando erizos. Suponemos probablemente erizos de talla media, grande, y si tendremos suerte veremos entonces sea actividad por parte de depredadores de fondo que de peces. Sota el mar es pot sentir la negror de la nit de forma més intensa que a la superfície. A primera vista, tot sembla congelat en una instantània. Només un punt de llum revela el que s'amaga entre la foscor. Pràcticament no es veu cap peix. Alguns, però, cauen dins el camp de visió de la llanterna i estan tan immòbils que fa l'efecte que aguanten la respiració. Apropant el llum a la roca, s'observa com els eriçons són aparentment indiferents a tot plegat. Però alguns dels seus predadors es troben molt a prop. Aquests són capaços d'atacar-los per la part inferior, que és la menys protegida. Es tracta de cargols que s'alimenten digerint l'interior dels eriçons. Sembla que aquests i altres organismes, els que anomenem depredadors de fons, serien més actius de nit que no pas de dia. Per aquest motiu, toca capbussar-se de nit. A més profunditat, un pop rastreja el fons amb els seus llargs tentacles a la recerca d'algunes preses per menjar, sovint crancs i altres organismes similars. Els pops
junt amb els calamars i les sípies, formen el grup dels cefalòpodes. Les anemones estan emparentades amb les meduses i tenen uns tentacles urticants amb els quals capturen l'aliment que es troba en suspensió a l'aigua. Els animals que s'alimenten d'aquesta manera se'ls anomena suspensívors. També troben dos crancs ermitans, que són ben actius i sembla que patrullen el fons marí a la recerca d'alguna cosa per menjar. En aquesta immersió, els biòlegs no realitzen cap experiment, però intenten observar patrons de conducta entre preses i depredadors. Per comprendre la natura, calen moltes hores d'observació, i a sota l'aigua aquest temps està limitat a la durada de les immersions. Això fa que aquests estudis científics tinguin un punt de complexitat afegit. Tot s'ha de plantejar milimètricament, deixant molt poques coses a l'atzar. El rigor permetrà reduir el nombre d'imprevistos que en un ambient tan canviant com el mar sempre acaben arribant d'una manera o d'una altra. Ahora que tenemos todo el experimento instalado en el agua, que ha costado, iremos cada día a comprobar si nuestros erizos han sido comidos o no han sido comidos. Esperamos de encontrar una cierta cantidad de erizos depredados por peces, con lo cual nos encontraremos algún resto de esqueleto o incluso ningún esqueleto, o una pequeña parte de nuestras presas comidas por depredadores de fondo. Entonces quedaría como el erizo intacto y toda la parte de la boca digerida. Els investigadors se submergiran cada dia durant 2 setmanes i aniran comprovant eriçó per eriçó si han estat depredats o no. Aquells que troben intactes perquè no han estat depredats els deixen al mateix lloc per tornar-los a observar l'endemà. En canvi, amb els que troben morts o trencats perquè han estat depredats, caldrà fer de detectius. Segons les restes que es trobin, els investigadors podran deduir qui se'ls ha menjat. Un cop acabat l'experiment, tots els eriçons que no hagin estat depredats seran alliberats sense cap element que en limiti el seu desplaçament. Una altra tasca important serà recollir les càmeres que van deixar al fons marí. Les imatges obtingudes revelaran el que ha succeït. Els eriçons que hi ha a les roques del voltant i que no han estat manipulats pràcticament no s'han mogut. En canvi, en el mateix període de temps, els eriçons que s'han posat a la sorra, lligats amb piquetes, no paren de moure's buscant refugi. Saben que en aquesta situació són molt vulnerables. Les primeres conclusions de l'estudi apunten a que la depredació ha estat molt irregular, alta en alguns indrets i baixa en altres. Però per què s'han trobat aquestes diferències? Què fa que la depredació sigui més alta en alguns punts que en altres? Quins elements del paisatge estan relacionats amb aquest patró de mortalitat? Encara pendents d'analitzar millor els resultats, es pot intuir que la depredació ha estat major a les taques de Posidònia petites i a les més properes a les roques, és a dir, en indrets on l'hàbitat està més fragmentat. Això confirmaria una de les hipòtesis inicials. La fragmentació dels hàbitats marins, tal com passa a terra, pot ser perjudicial per a molts organismes. Però una pregunta porta a l'altra, i encara hi ha molts interrogants per resoldre. Als mapes que s'havien confeccionat inicialment es pot observar l'evolució de la depredació amb el pas del temps. En color vermell es veuen les taques de Posidònia on els eriçons han estat depredats. Les parts de més intensitat de color indiquen un major nombre d'individus depredats. Els estudis que consideren la composició del paisatge serveixen a crear les premisses per poder tenir una visió el més holística possible dels sistemes naturals. Una visió d'aquest tipus, o sigui de tot el conjunt de les peces que componen els ecosistemes marins, és òbviament difícil de capturar i entendre, degut no sols a la complexitat dels mateixos sistemes,
sinó també a les dificultats inherents a l'observació dels patrons submarins. Treballs de recerca com aquests ens ajuden a conèixer més bé la natura i el funcionament dels oceans. A la llarga, la suma de molts estudis generen un saber global que fa que comprenguem cada cop més que el futur dels sistemes naturals és a les nostres mans. Ara sabem millor que mai el que succeeix dins dels mars i els oceans, i som més conscients del paper crucial que tenen per a la vida. Per tant, cal garantir-ne la seva conservació. No podem passar per alt la necessitat que se'ls ha de gestionar de manera intel·ligent i seguir treballant per continuar ampliant el nostre coneixement.